Sou al Parc Natural del Massís del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter. Al vostre voltant, la llum i la terra, l'aigua i els núvols s'agermanen per crear vida. Benvinguts. Vivim en una terra oberta al mar, humanitzada per segles de lligams amb pobles de la Mediterrània. El Museu de la Mediterrània de Torroella de Montgrí us descobrirà tots els secrets i la riquesa d'aquest món viu i proper. L'edifici del museu és un casal del segle XVI. Durant generacions va ser propietat dels Quintana, una família torroellenca. L'arquitecte Rafael Masó va reformar l'edifici l'any 1909. Avui, el Museu de la Mediterrània és també el centre d'interpretació del parc i us convida a conèixer el massís del Montgrí, les Illes Medes i la plana del Baix Ter. L'exposició permanent del museu us embarcarà en un viatge apassionant, una aventura pel medi natural i la cultura que comparteixen els pobles de la Mediterrània. Us presentem la Mediterrània d'avui i la que voldríem per demà, a través d'un espai viu, obert i interactiu. També disposa d'un centre de documentació obert als investigadors i, en un compromís directe amb el territori, impulsa la Càtedra d'Ecosistemes Litorals Mediterranis. El Parc Natural del Massís del Montgrí, les Illes Medes i el Baix Ter ocupa 8.192 hectàrees de territori. D'aquestes, 6.155 hectàrees pertanyen a la zona terrestre i 2.037 a la zona marina. El parc, tot i tenir una superfície relativament petita, acull 38 hàbitats diferents, singulars per la seva riquesa i diversitat. La Comunitat Europea n'ha inclòs 17 entre els objectius ecològics que cal protegir i considera que 4 d'aquests hàbitats són d'un valor insubstituïble. Els municipis que integren el parc són Torroella de Montgrí i l'Estartit, l'Escala, Bellcaire d'Empordà, Ullà, Pals, Gualta i Palau-sator. Al perfil del litoral hi trobem penya-segats i dunes que ressegueixen amb suavitat el dors de la costa. Al fons marí hi regnen praderies fèrtils de posidònia i nombroses comunitats submarines. Entre els ecosistemes terrestres ens trobem amb espais ben diferenciats, zones amb dunes continentals, boscos, aiguamolls, conreus, closses i arrossars. La mà de l'home ha contribuït a modelar aquest territori fent xarxes de recs o desviant els cursos dels rius Ter i Daró. Si gestionem bé el nostre patrimoni, també dissenyem el nostre futur. El massís del Montgrí és una muntanya de naturalesa calcària, solcada per caus i avencs. La singularitat d'aquest illot geològic, situat enmig d'una plana deltaica, ha condicionat la vegetació de les seves carenes, on hi creixen el garrigà, l'argelaga i el romaní. Els xoriguers i les àligues coabarrades sobrevalen tot sovint aquestes penyes. El Montgrí també ha estat testimoni de la presència humana des de temps remots.
Fa 300.000 anys, les primeres comunitats vivien a la cova del Cau del Duc. Un castell inacabat corona el Montgrí des de l'any 1301. El rei català Jaume II en va impulsar la construcció pensant en el seu valor geoestratègic. La població del voltant del massís també ha fet servir la muntanya com un rebost alimentari. Així ho testimonien les construccions de pedra seca, habituals a qualsevol cultura de l'àrea mediterrània. Avui el Montgrí està gairebé deshabitat. La mà de l'home també ha intervingut al Coll de les Sorres, delimitant l'anomenada duna continental. A principis del segle XX es van plantar grans pinedes per aturar l'avanç de la sorra sobre les zones agrícoles de la plana. El vent l'arrossegava des del golf de Roses fins a l'interior del massís. Aquest paisatge, nou i dinàmic, s'ha convertit en un hàbitat biològic de gran interès. Si girem la vista cap al mar, la franja litoral del Montgrí s'estén des de l'Escala fins a l'Estartit. Són 10 quilòmetres de costa rocosa i calcària, on la pedra juga amb el mar dibuixant caps, cales, golfets, illots i arcades. Damunt l'aigua blava hi despunta la silueta enèrgica de les Medes. Són les illes més grans de Catalunya. Els 7 illots es troben a menys d'1 milla del massís del Montgrí, al qual van estar units en el passat. A les Medes hi fan niu el corb marí emplomallat i el gavià de potes grogues. Però l'autèntic tresor de les illes s'oculta sota les onades. La vida batega i s'escampa al voltant d'aquestes costes. La diversitat dels tipus de fons marí, la seva composició i la matèria orgànica aportada pel riu Ter afavoreixen l'existència de valuoses comunitats submarines. Els pescadors sempre han emprat mètodes artesanals. Això fa que la seva feina sigui compatible i respectuosa amb la conservació del parc. Sota les aigües hi conviuen més de 1.300 espècies diferents. L'arbei de Posidònia els serveix de refugi. Els boscos de gorgònies, esponges i corall vermell o la foscor dels túnels, les galeries i les coves submarines també serveixen de recer a moltes espècies. El parc du a terme un control rigorós del fondeig de les embarcacions, del nombre d'immersions i dels creuers. A la zona terrestre s'hi regulen les activitats que poden tenir alguna incidència amb la conservació dels valors del parc, l'activitat cinegètica, les competicions esportives, la circulació fora de pistes i l'ús públic de l'espai en general. Les dunes litorals ressegueixen bona part de la façana marítima de l'Estartit i Pals. Aquest sistema de dunes, un dels últims exemples ben conservats de la costa catalana, són d'un gran valor ecològic. La barrera natural formada pel cordó de dunes és una peça clau pel manteniment i la conservació de la sorra de les platges. Les maresmes i els aiguamolls configuren els espais humits del Baix Ter, un ecosistema fonamental en el procés migratori de moltes aus. En aquests indrets, nascuts de la confluència de l'aigua dolça i l'aigua salada, s'hi refugien cada hivern centenars d'ocells. Les aus poden nodrir les seves cries amb tranquil·litat dins els aiguamolls. Els aiguamolls són un element molt habitual en els ecosistemes mediterranis. Avui, però, gairebé tots han desaparegut del litoral català. La preservació dels aiguamolls del parc és el resultat d'una llarga lluita col·lectiva. Vora els aiguamolls s'estén un paisatge agrari amb grans extensions de cultius.
Des de fa segles, la plana agrícola ha donat una identitat social, històrica i econòmica al conjunt del territori. La identitat pagesa continua sent l'essència dels nostres pobles. Escampats per la plana, els masos fortificats són el testimoni d'un moment de la història, quan els pirates eren els senyors dels mars. Els pobles del Parc Natural, a part de tenir cura d'aquest paisatge, són el bressol d'una cultura molt variada i ancestral. Festes, tradicions, música, balls i gastronomia també s'han convertit en un signe d'identitat col·lectiva d'aquestes terres. Descobriu l'esplendor de la natura al Parc del Montgrí, les Medes i el Baix Ter. Resseguiu les costes on batega la història de la cultura mediterrània. Deixeu-vos amarar per les aromes, els colors i la diversitat d'aquest territori. Submergiu-vos en un món viu i ple de meravelles. El Museu de la Mediterrània i els paisatges del Parc Natural us esperen. Relaxeu-vos i passegeu-hi sense pressa. Tots som part d'aquest paisatge tan fràgil, ric i necessari. Si el respectem, assegurem el seu futur i el nostre.